Mireu, avui és 8 de maig. Fa tot just 14 mesos ens canviaven les nostres vides. Avui el que s'acaba és un estat jurídic, un estat d'alarma, de que ens ha canviat tot, evidentment. Però certament comencem a veure la llum, ara sí, al final del túnel. És veritat que en el si de la cultura, i el Paco ara ens ho recordava, han estat mesos molt difícils, que tampoc han estat el mateix per tot el conjunt de la cultura. Però encara tenim molts aspectes de la cultura que enyorem moltíssim i que no vivim. I que tenim ganes de viure, com la cultura tradicional. La cultura que plegava places, que ens ajuntava als humans i que ens permetia aquella identitat que ara mateix no tenim. Enyunya't discretament de la multitud si et vols lúcida. Que no et faci nosa el silenci sobtat. És allà quiet esperant que alcis la veu. Té menys pressa que tu. Us convidem a que veieu aquesta exposició en moments de silenci, que la podreu gaudir fins al mes de juny, tot el mes de juny.